Bueno, està anant molt bé, vam començar al gener amb l'estrena dels gegants i durarà fins al desembre i han fet els actes més forços, no? Com aquell que diu, vam estrenar els gegants, vam estrenar el Basilisc, avui fem la trobada que també està dins de la 5a Setmana Cultural, que la celebrem cada 2 anys i és l'acte fort de la Setmana Cultural. Sí, és la 5a Setmana Cultural, però celebrem la 4a trobada i aquest any hi ha una vintena de colles que han vingut d'arreu del territori, no? Colles que havíem anat nosaltres a fer les actuacions a la seva ciutat, doncs avui han tornat a fer-nos l'intercanvi. Ara, per acabar els actes, primer demà acabarem la Setmana Cultural, que farem la traca final de festes i la cercavila de Cluenda, i després ja ens n'anem al mes d'agost, que fem un espectacle d'animació infantil pels més petits. Al mes de setembre fan la benedicció dels gegants i una missa solemne per celebrar aquests 10 anys, i estrenem el llibre, l'exposició dels 10 anys, però les activitats més fortes ja estan fetes. Sí, la veritat és que sí, que molta més gent ens coneix, clar, són 10 anys ja, hem estrenat el Basilisc, hem estrenat els gegants, clar, ens hem anat fent més grans, hem augmentat una mica de gent, hem augmentat de figures. Sí, la veritat és que hem anat augmentant, però sempre va bé, no?, tindre que s'incorpori gent nova.